Avui farem un punt de llibre. Els materials que necessitarem són coses que podem trobar a casa, com per exemple cartró, paper de revistes, paper scrap. Tot això ho podem trobar en botigues especialitzades. També tintes de diferents colors, amb la seva esponjeta per donar-li un color o un altre, tisores, silicona freda. També farem servir cola blanca, teles i segells. I amb aquest material ja podem començar el nostre punt de llibre. Aquí teniu una mostra de 2 punts de llibre i farem alguna cosa similar en funció del que tinguem per casa. Per protegir la taula posarem aquest cutting mat. Ara farem la forma del nostre punt de llibre. Tallem les puntes de dalt per fer la forma i ara començarem a decorar el nostre punt de llibre. En aquest cas, he trobat aquesta tela que tenia per casa, la tallarem sense ser exactes, inclús si queda despuntada millor. Abans d'enganxar, primer comprovo com queda. Per exemple, col·loco aquest tros de lletres que quedarà ben tallat, sense tisores. I ara amb les tisores tallo aquest paper de flors. Es tracta d'anar provant i veient com queda. Agafem les tisores un altre cop i tallem el paper més o menys de la mateixa mida que el punt de llibre. Un cop tinguem presentat el nostre punt, abans de començar a enganxar, el que podem fer és embellir-lo una mica. Amb l'esponja pintarem la part del paper blanc que està retallat per crear un efecte de paper antic. Fem el mateix amb els altres dos. En aquest cas no s'aprecia tant perquè és amb color, però dona l'efecte igualment. Abans d'enganxar, primer li farem un forat a dalt. I ja podem començar a enganxar. En aquest cas, agafarem cola blanca. Farem el mateix amb l'altra. Comprovem com queda i enganxem. Un cop haguem enganxat i foradat el nostre punt de llibre, per acabar-lo, col·loco un tros de tela perquè es pugui trobar fàcilment dins del llibre. El tallem una mica. Agafem el que ha sobrat de la tela del fons i l'aprofitem per treure els seus filets i fer un llaç. Per fer-lo bé, ja que no és fàcil, el que fem primer és les llaçades i després el nus. Un cop tenim el nus, podem donar-li la forma que vulguem estirant pels costats. Per enganxar el nostre llaç farem servir silicona freda, ja que per enganxar coses petites va molt bé. El que té de bo la silicona freda és que és transparent i no es veu que està enganxat.
Per acabar el nostre punt, li donem un toc de color. Aquí tenim el resultat del punt de llibre que hem fet avui. Tot el que tingueu per casa es pot aprofitar i fer un punt de llibre molt bonic. La imaginació no té límits. Això és tot. Moltes gràcies! Si t'ha agradat, dona-li like i subscriu-te al canal.